El nom de la capital catalana és el més repetit en les darreres novetats editades o coeditades per l'Ajuntament, l'autobiografia de Barcelona, la guia històrica de la Barceloneta, el modernisme perdut, la Barcelona antiga, o un recull de tots els Sant Jordis existents a casa nostra. A la llibreria de la Sala Ciutat, l'Espai d'Inspiració de Barcelona, amb prop de 400 metres quadrats a disposició de la ciutadania, l'oferta bibliogràfica és àmplia i diversa. Més de 600 títols que abracen la història, l'arquitectura, l'art o el paisatge barceloní. Hi ha llibres de tot tipus, guies de coses que podem fer avui, hi ha guies doncs, de patrimoni. Hi ha llibres, difícilment en alguns casos existirien, i que existeixen gràcies a aquesta edició o aquesta coedició que fa l'Ajuntament, i en canvi doncs, hi ha llibres que a vegades són apostes una mica arriscades, si vols, des del punt de vista de l'edició, però que acaben resultant èxits de venda. En l'últim any han augmentat les vendes significativament, fet que demostra que la llibreria oficial del consistori cada cop es coneix més entre residents i turistes. I també vol dir que estem encertant amb el tipus de llibres que editem o coeditem i que ho gestionem d'una manera correcta, la qual és una satisfacció. Però finalment la satisfacció més important és el fet de que realment la facturació en venda de llibres augmenti, doncs és una bona notícia en molts sentits, no només per l'edició de l'Ajuntament, sinó pel món del llibre. Hi trobem catalogats diferents espais temàtics com aquests, el de la Barcelona de 1714 o aquest altre, amb narracions i contes infantils. En conjunt, una oferta de publicacions pels amants de tot allò que té a veure amb la nostra ciutat. I un punt de venda, també un Sant Jordi més, quan hagueu de regalar un llibre a la parella. La llibreria obre de dimarts a dissabte d'11 del matí a les 8 del vespre i diumenges i festius de 10 del matí a les 2 del migdia. Els dilluns, però, està tancat.